Els baixos de l'edifici i el molí es convertiran en un espai de creació de projectes i formació tecnològica. Les obres en aquest espai van començar a principis d'agost i es preveu que acabin el mes d'abril de l'any que ve. La intenció, però, és que la planta baixa estigui a punt per la Fira de la Candelera. Aquesta acollirà un espai diàfan on es duran a terme exposicions i activitats culturals. La primera planta, en canvi, anirà destinada a la transformació digital. La planta primera, podríem, des de que accedeixes per l'escala, podríem dividir el programa en dues meitats. Una part que és a l'Espai Makers, més com un taller, i són tres sales connectades entre si, però que també podran utilitzar-se independentment. I després hi ha una altra meitat, que és un espai polivalent, pensat com un espai de trobada, no? Un espai com per intercanviar opinions, per debatir projectes. Aquest espai en si mateix també està dividit en dues meitats, una més oberta, que té vistes al terraplè, que és visible també des de l'espai públic, i una altra més com de despatx més tancat quan es vol discutir un projecte d'una manera com més tranquil·la o més aïllada, no? Amb aquesta rehabilitació es vol aconseguir que el molí sigui un espai de creació tecnològica i un laboratori de fabricació per fomentar l'aprenentatge. I és on hem d'ubicar en aquesta primera planta precisament el que ha de ser un dels equipaments més importants de cara a aquest tancament d'aquest edifici, aquest espai on hem de trobar l'espai de les tecnologies 4.0, aquest espai d'innovació tecnològica que ens ha de permetre anar molt més enllà i convertir-nos en un espai de referència en aquest moment de rei tecnològic que busquem i pretenem, un espai que ja estem començant a treballar des d'aquest punt de vista també molt amb els instituts per començar a fer aquesta transferència tecnològica cap a la nostra gent de la nostra societat civil. Aquest és un element importantíssim i, per tant, aquest ha de ser un espai de referència on l'hem de trobar en aquest espai central de l'edifici El Molí. L'edifici El Molí era l'antiga fàbrica de filatures Ferrer i Mora, un edifici històric. A l'hora d'elaborar aquest projecte de reforma, s'ha volgut conservar l'estructura inicial de l'edifici. Això ha influït, per exemple, en la creació d'un sistema de refrigeració de la sala. Ens preocupava, sobretot, que en aquesta planta baixa, ara està molt buida, no? Però si realment volem donar d'una activitat d'alta ocupació, ens preocupava moltíssim la demanda energètica que això pugui tenir, sobretot de refrigeració a l'estiu. Així que el que hem treballat és intentar com revegetar aquesta plaça, o ficar més arbres, i així doncs es tracta una mica de, amb elements vegetals, poder donar aquesta ombra que si no tindríem, no? I per tant doncs reduir quantitativament la quantitat d'energia que gastem en refrigerar aquesta planta. L'empresa encarregada de dur a terme aquestes obres és Urcotex, la mateixa que està a càrrec de la rehabilitació del Palau de Requesens. El 2019 es va inaugurar la biblioteca El Molí, que ocupa les plantes superiors de l'edifici. Amb aquestes obres quedaria finalitzat el projecte de rehabilitació total de l'antiga fàbrica. I tot just aquest any 2022, al gener, començava la recuperació del que sempre dèiem el mòdul C, i ara, l'1 d'agost, comença la rehabilitació de les dues plantes que quedaven. Per tant, podem afirmar que el 2023 serà l'any de la plena recuperació de l'edifici El Molí. I com s'ha comentat, passant i fent honor al passat industrial, però passant a ser un edifici ple d'oportunitats. L'edifici El Molí va tancar l'any 2011. 13 anys més tard el veurem convertit en un espai polivalent amb funcions educatives i divulgatives.